més o menys una setmana que està oberta la piscina municipal Descoberta, amb algunes restriccions que caldrà seguir al llarg de tot l'estiu, depenent del que marquen les autoritats sanitàries. De moment, s'han establert diversos torns per a poder entrar i reunir, com a màxim, 75 persones al seu interior. Anem a veure-ho. Hola, Carol. Volíem que ens contareu una miqueta quines són les mesures que heu anat ja implantant així a la piscina, ja des de l'entrada. Vale, pues el protocol de seguretat és, una volta entra la persona clienta, té que apretar així, llevar-se les manetes, el sabonet, se té que desinfectar els peus, que vosaltres ho fiquem en cloro per desinfectar l'alfombrilla, passen així, es fica el termòmetre de seguretat, així correcte. Tu ara t'has comprat les entrades per internet, tens que treure el mòbil si tens el codi QR en el mòbil i si no, pues t'ho has imprimit i me dones el paper i codifiques així, o bé el mòbil o bé el paperet i ja passes a l'instal·lació. Bueno, te tinc que donar també una bolsa de per deixar les deixalles si tens menjar, te la done i tu a l'eixir ja la tires en la papelera de l'eixida perquè s'eix per l'altra part, però així sols entra. Dos maneres d'entrar a comprar-les per internet, que és l'ideal. Vale? Entonces, pots entrar a la pàgina web de la piscina municipal i tens un enllaç que ja te porta a la pàgina de Noticumi i ahí ja tens dues classes d'entrades. Unes entrades que són de 0 a 4 anys, que són a 0 euros, però les tens que picar perquè t'eixca que el xiquet pot vindre. Vale? Lo que te marca 0 euros. I després tens l'entrada general, que val un euro. Vale? Una volta les tens, acceptes tots els cookies i tota la privacitat perquè te deixi entrar a pagar con tarjeta. Entres pagando, fiques pagar con tarjeta, fiques els teus dades de la tarjeta i ja te se carrega l'euro de l'entrada, o els 2 euros si tens dues entrades, i ja me deixa a mi en l'ordenador el teu nom i a tu per el teu correu electrònic t'arriben les entrades i és un codi QR que després marcaries ahir per entrar. Després també pots entrar, si no vols entrar per la pàgina web de la piscina, que és el més fàcil perquè tens l'enllaç directe, entres per el Google a la pàgina de Noticumi. Noticumi en cada quilo. Entres, n'hi ha moltes piscines, tens que buscar la de Sueca i el mateix procediment. Si no pogueres pagar perquè resulta que pues lo que siga no te va a internet o no te deixa pagar con tarjeta, que n'hi ha hagut alguns casos, pues te'n vens així, jo te ajude, i si no podem enviar el teu mòbil, pues ja te ho faria per així, te ho intentaria ficar. Lo que tens que pagar per TPV, no accepte diners, és un euro, però per temes de protecció, pues no agarrem diners en metàl·lic. I si no poguera imprimir-se, Carol, amb el mòbil també podria llegir el QR. Claro, amb el mòbil, fiques el mòbil ahí, quasi tots venen sense imprimir les entrades. I el que has dit, preferentment, o sigui, si l'aforament estiguera cobert, no puguen dret-te l'entrada d'ací, i en l'aplicació tampoc te deixaria. N'hi ha 4 franges horàries, està a les 10 del matí, després farem mitja horeta per a desinfectar tot, entre turno i turno se para mitja hora. Entonces, si tu comprares, per exemple, per a 2 turnos del matí, tindries que eixir a les 12 i a les 12 i mitja tornar a entrar. Vale, i pots vindre de matí i de vespre, el mateix dia, no? Si te dius a l'aforament quan ho cliques... Sí, si tens aforament, el que passa és que te ho ven per el torno. Són 2 hores cada torno. Sí, sí, has de parar i sir-te'n i després... Sí, perquè se té que desinfectar tot, les caires, totes les dutxes...
El que és el tema de desinfecció és una cosa molt important des que s'ha obert la piscina, no? Conta'ns com ho feu i com ho distribuïu al llarg del dia. Sí, hi ha quatre torns. Després de cada torn, i abans de començar a entrar gent, desinfectem tot l'exterior, tant les dutxes, les mandos de les dutxes, bancs i les platges, baranes, tot el que pugui tindre contacte la gent, se desinfecta en líquid, en una base de lleixiu i hipoclorito per evitar que n'hi hagi contagis. També tenim el que són les platges parcel·laes en cinta, de manera que cada parcel·la disté com a mínim 2 metres de la veïna, com marquen els protocols de seguretat. I a més també hem ficat de dispensadors de sabó hidroalcohòlic tant en les màquines de vending com a l'eixida, que són tenen que deixar les bosses en les deixalles, com en l'entrada. Els torns són de 2 hores, cada 2 hores se desinfecta tot, totes les superfícies. I dins de la piscina, Miguel, com ho fem això? També? Simplement se recomana que se mantinguin les distàncies, clar, dins de la mesura que és possible, però l'aigua està clorada, el que també impedeix la circulació del virus, però mantenint les distàncies. De totes maneres, l'entrada de moment no està seguint massa... Vull dir, hi ha poca gent, però també fins que s'enteren de córrer a la veu i vinga la gent, ara hi ha molt poqueta gent, per tant les distàncies s'estan mantenint sense problema. Hem reduït l'aforo de 200 persones, hem passat a 75, i de moment anem a mantenir aquest aforo reduït per assegurar-nos que no hi hagi aglomeracions. I després, dins de lo que és els serveis, n'hi ha alguna cosa que no es pugui utilitzar? Només es pot emprar per canviar-se la roba. Les dutxes estan anul·lades, només tenim les dutxes de fora. Dins només es feien les piles i per a canviar-se vale, la roba de carrera. I el que és el aseo, no? O sigui, el servei. Exacte. Vale. I els aseos també, cada vegada que se gasten, se desinfecten, el personal de neteja el desinfecta. I el que és el tema de menjar i això se pot portar, com l'any passat, no? Ens ha explicat també Carol en l'entrada que es facilita una bossa per a no escampar per ahir. Exacte. Ha de recollir tot, diríem, però la gent pot vindre i portar-se el seu... Dur-se la seva aigua, la seva Coca-Cola, el bocadillo... Sí que ahí tenim unes màquines també de begudes i menjar. O sigui, Miguel, que és pues, intentar disfrutar, no? Però també apel·lant molt a la responsabilitat individual, no? Perquè així s'han pres les mesures de seguretat, però... Exacte, s'ha procurat de deixar un espai d'esparciment de la població perquè puguen anar aquests dies de calor i que no hi ha escola ni res d'això, pues, que puguen tindre un espai d'oci. I heu compaginat un poc la gent que estava també en la piscina coberta, estaran així també, no? Conta'ns una miqueta, perquè sí, hem traslladat la gent tant de recepció com de manteniment com de socorristes, s'han desplaçat, ja que ara ahí estem, la piscina coberta està tancada, no ha fet falta contractar gent extra com fem la temporada passada, i hem aprofitat el personal nostre propi. El punt d'entrada és el punt de desinfecció, s'adquirís l'entrada, s'entra, i després l'eixida, quan acaba el torn, és per una altra banda, la porta està d'emergència, d'eixida d'ambulàncies, l'hem habilitat per a que n'hi hagi un pas fluid i no s'acumulen les entrades en les eixides. I així la seguirem fins al 13 de setembre, en principi, que és quan es tancarà, si no n'hi ha una nova ordre. Exacte, si no n'hi ha més restriccions o s'allibera una mica el... Però en principi les parcel·les estan marcades i si en algun moment diuen que l'accés sigui lliure, doncs se pujarà altra vegada l'aforament i se deixarà un accés més lliure. Mantindre-les
tres distàncies de 2 metres hem aconseguit treure 23 parcel·les. Unes més grans, altres més menudes, sombra, de sol, n'hi ha una mica, doncs, com conforme hem pogut per a quadrar l'espai, que no sempre és fàcil. Però sí, 23 parcel·les n'hi ha per a l'aforament que és el permès, sobra. Vale. Però no estan numerades, no? O sigui, que cada un entra i en la que considere. I depèn, a lo millor, de la gent que siguen, no? Perquè si venen grupets... Pues... Si ve grupet, pues, sempre se recomana que es fiquen les parcel·les grans, si són individuals, pues, les menudes. I no se podria anar intercanviant, no? No es pot accedir en una parcel·la perquè cada vegada que se canvia el torn, ixen i se desinfecta tot. Pues cada un se queda en la seva parcel·la i d'ahir entra en el got. I també, per exemple, una de les coses que comentaves és que s'han llevat el que és les papereres, no? Per evitar que vagi la gent d'ací cap allà. Sí, en l'entrada se dona una bossa a cada un que entre, hem llevat les papereres i ahir al final tenim un dispensador de gel i un contenidor on se deposita cada una de les seues deixalles. Bé, també de manteniment d'instal·lacions el que hem fet és impermeabilitzar el canal de desbordament, que hi havia un escape important de l'any passat, i afegir el paviment és vara, i hem ficat unes cintes provisionals per a veure què tal funcionen per evitar accidents, i la idea és en un futur instal·lar gesp artificial, que evitarà els lliscaments i donar un altre aspecte també a la piscina. Córrer per la zona de platja, també espentar-se i sobretot ús obligatori de les dutxes abans del bany. I bueno, les medides de distància, un poquet, val? I res. Tu, ara portem realment poc de temps, no? una setmana pràcticament que està la piscina en marxa, però bueno, un poc vosaltres el que fareu és això, mirar les distàncies, no? Entre la piscina. Seran difícils de mantindre o com...? Sí, sobretot si són distints grups d'amics o bé grups familiars, sobretot que mantinguin la distància tant fora com dins de la piscina.